Segona part de l'article d'avui que passarem amb companyia de la Marta Orriols, que amb Aprendre a parlar amb les plantes, la seva primera novel·la, acaba de guanyar el Premi Òmnium. Marta, què tal? Bona nit. Bona nit. I abans que res, felicitats. Moltíssimes gràcies. Primera novel·la, pam, tot un senyor premi. Quina emoció. Totalment inesperat, a més, perquè és un premi al qual no et presentes i, per tant, l'alegria és doble, no? Clar. Que t'hi quedis nominada i que després te'l donin, així que molt contenta. Premi a novel·la publicada. I la pregunta, primera, em sap greu, però és impossible no fer-te-la. Vull dir, tu ets de les que parles amb les plantes? No. O tu ets de que les mates per inanició, com seria el cas? Sí? És curiós perquè moltíssima gent em pregunta per això i tothom es carrega les plantes. Tothom es carrega les plantes, és a dir, que el teu llibre intenta defensar... Sí. No m'ha quedat clar. Tu les mates, també. No jo sóc un desastre, sí. Sí, sí. De fet, aquell llibre és una mica per compensar tot aquest tema. Per fer les paus amb la botànica. Escolta, aquesta és la teva primera novel·la, com dèiem, Premi Òmnium, però tu ja portes una carrera que hem volgut resumir. Hem intentat fer-ho en menys d'un minut. Aquí està. La sabadellenca Marta Orriols va estudiar màsters i postgraus que la van convertir, suposadament, en experta en gestió cultural i en màrqueting. Però, tal com diu ella mateixa, de tot això no en sap res. Del que sí en sap, i molt, és d'escriure, una cosa que fa des que era petita i que la va dur a apuntar-se a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. I d'allà la Marta va passar a ser lectora per editorials i a descriure l'anatomia de les distàncies curtes, aquelles que s'estableixen entre personatges tan quotidians que sembla que els coneguem de sempre. Ara ens parla de com tractem i sovint amaguem una experiència tan inevitable com la del dol i de passada ens explica com aprendre a parlar amb les plantes. I avui nosaltres l'hem convidada a l'Àrtic, on més que amb les plantes, ens agrada tenir converses amb gent tan interessant com ella. Aquesta novel·la, Marta, es publica l'octubre i acaba d'arribar a la seva quarta edició. A mesura que vas sumant edicions, es nota el contacte amb el públic? Tens com més feedback, la gent et diu més coses, també és present al teu llibre? Sí, clar, avui en dia amb el tema de les xarxes socials és molt fàcil i molt agradable a la vegada, no? Perquè jo crec que el millor èxit, més que el número d'edicions o els exemplars que puguis arribar a vendre, és que connecti amb el públic, no? Aleshores, en la majoria dels casos sempre és gent que està molt, molt entusiasmada amb el llibre i bueno, és el que et fa reaccionar una mica i dir doncs, bueno, el que jo havia fet en tota la meva intimitat ha arribat, no?, i ha connectat, que és una miqueta el que busques quan escrius. No? Dèiem al teu perfil que vas començar a escriure de molt, molt, molt petita, de molt joveneta, però el primer cop que publiques és fa un parell d'anys amb aquella recull d'anatomia de les distàncies curtes. Aquesta és la teva primera novel·la. Per què tardes tant a començar a publicar? No hi havia res que necessités ser dit? Hi havia timidesa? Potser hi havia... sí, jo crec que no tenia una història pròpiament per explicar, no? La necessitat d'escriure sempre l'he tingut, però era una cosa més meva, que tampoc era una persona... Molts escriptors diuen que des de sempre han sabut que volien ser escriptors, no? No, no és el meu cas. Sí que he estat lligada als llibres des de petita i he escrit, i me'n recordo que, bueno, forrava llibretes, els feia la portada, feia els meus llibres de molt petita, vull dir que sempre he escrit, però era una cosa per mi com un divertiment i com una necessitat una miqueta per ordenar-me. I fa molts anys havia treballat inclús amb una agència, amb un parell d'agències literàries a darrere, no estava fent de gent ni molt menys. I és curiós, perquè tampoc en aquell moment pensava que acabaria escrivint, no? Sí que sempre m'ha apassionat el tema del món editorial, dels llibres, però no. I de cop i volta, bueno, la vida et porta a fer feines a vegades que no t'agraden tant, no? I portava molt temps amb una feina molt monòtona que no m'omplia massa, no? Gestió cultural no, no? No. No, vaig fer moltes històries de màsters i postgraus, però no m'han servit gaire, no. I, bueno, cansada una mica precisament d'aquesta feina que no m'omplia, escrivia a les nits, no? I llavors és quan comença a donar la volta a la cosa de dir, doncs, buscaré una miqueta una formació més que res per tenir una mica de guia i ordenar-me i què faig amb tot això, no? On ho poso? Però no mai pensant en publicar, Bé, ara tenim aquesta primera novel·la on hi sentim, Marta, reflexions com aquesta. Des del llit, miro la terrassa desatesa. S'han anat morint totes les plantes. Com t'ho feies, Mauro? No n'hi deu haver prou amb regar-les. I parlaves. No ho feies obertament.
La Paula és la protagonista, la veu d'aquesta novel·la, és una doctora, una neonatòloga que ha perdut en un accident de trànsit la seva parella, el Mauro, a qui em fa referència ara mateix, i ha de fer aquest procés dolorós i necessari com és el dol. S'ha escrit molt sobre el dol, sobre morts prematures, però tot i així, no sembla molt agosarat la teva primera novel·la escriure sobre un tema sobre el qual és tan difícil d'escriure o de descriure, no? Sí, sí, potser la paraula és agosarada, no? Perquè jo mateixa, mentre escrivia la novel·la, tenia tota l'estona la por, no?, de que poder agradar o no. No? El llibre anterior, Anatomia de distàncies curtes, tocava una sèrie d'emocions i de sentiments, també, que eren molt més del dia a dia, potser, no? I la gent s'hi havia sentit molt reflectida i pensava, una novel·la que parli de la mort, no?, i tal com la parles aquí, no?, d'una persona jove i que prèviament ha deixat la parella, potser és un tema que la distància amb el lector serà molt més gran, i a mi sempre em preocupa molt això, no?, de poder arribar al lector. Per tant, sí que l'escrivia amb certa por, no? Por, sí. Però és ben bé que quan, bueno, una mica escriure també és un estat mental, no? I jo en aquell moment tenia la necessitat de fer una reflexió sobre això, no?, sobre la pèrdua, i aleshores jo diria que no podia escriure sobre res més, no? I tampoc no vaig tenir opció, no, amb mi mateixa, ningú em va proposar cap tema ni res, però jo mateixa vaig pensar que si escrivia i volia seguir escrivint, en aquell moment necessitava escriure d'allò. En parlem encara poc sobre la mort, encara tens la sensació que és un tema tabú, o al contrari, has vist que la reacció al llibre ha estat com oberta i amb ganes de... Jo crec que no sabem com agafar-ho, no? Que és un... No, depèn de cada cultura, però aquí, sobretot a Occident, penso que en fugim bastant, no?, de tocar aquest tema. És com si parlar-ne ja fos com invocar-la gairebé, no? Una mica fa com cert respecte, no? Perquè la relacionem amb coses sempre molt negatives, no?, òbviament, perquè les pèrdues no solen ser mai agradables. El que passa que sí que veus que la reacció de la gent és de que hi ha la necessitat de pensar-hi, no?, de posar-hi la vista una miqueta, no només sobre la pèrdua, sinó com la mirada dels altres acaba afectant a la persona que es queda, no?, de la gent se sent també reflectida en això. No? Clar, a més, en el cas de la Paula, com apuntaves abans, hi ha una doble pèrdua, perquè perd la persona que estima, però hores abans aquesta persona li diu, al Mauro, li diu que ja no vol estar amb ella, que ha conegut una altra persona i que deixen la relació. Per tant, aquesta doble pèrdua, aquest doble dol, era un repte especial a l'hora d'afrontar l'escriptura? Sí, el que volia fer era variar una miqueta també la novel·la que parla sobre la mort, no? Normalment hi ha una pèrdua i la persona que parla sobre aquesta pèrdua està absolutament desfeta amb un sentiment molt clar, que és la tristesa absoluta, no? A mi m'interessava fer créixer moltíssim el personatge i posar-li altres dilemes davant, no? I en aquest cas, doncs el conflicte que ell la deixés feia que dins el cap de la Paula hi passin, bueno, diverses coses, no? Jo dic que van des del rancor absolut fins a la tristesa, no? Clar. Clar, perquè hi ha tot i així hi ha una sensació que no importen les mentides o els silencis o allò que no es va dir, sinó que la veritable pèrdua, en el fons, és la mort. No? És a dir, que la cosa més absoluta i inqüestionable és la mort, la malgrat tot, no? La rotunditat, exacte, de la mort. Clar, perquè hi ha les dues pèrdues que van en paral·lel a la novel·la i fins i tot a vegades la pèrdua de l'amor gairebé pesa més que la mort en certs moments de la novel·la, cosa que fa sentir molt culpable la protagonista, no? Però sí que corren en paral·lel per arribar a aquesta conclusió, no?, de que la mort és rotunda, no hi ha... L'altra veu desapareix per sempre, de fet. Aquesta novel·la, Marta, neix i creix arran d'una pèrdua personal, en aquest cas amb punts en comú que a vegades fan inevitable la comparació, però crec que tu insisteixes molt a dir això no té cap mena de punt autobiogràfic, o com a mínim no és la meva intenció de fer catarsi amb aquesta novel·la, i que no vols fer autoficció, que és un terme que s'està posant molt sí. de moda i que tu has volgut fugir d'ell. A mi l'autoficció m'encanta, eh? Vull dir, com a gènere, o si és que es pot definir com a gènere, sí, perquè exacte. A mi anar repartint l'etiqueta no m'agrada massa, i menys amb literatura. Però ens hem entès. Sí, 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 tant, però no era el cas, no era la intenció ni molt menys. No? Jo penso que la meva història és la meva història i allà en la intimitat queda precisament perquè hi ha una altra persona implicada, no? I llavors no sé si seria ètic parlar-ne, no? En canvi, precisament perquè volia distanciar-me molt de la meva història, vaig muntar doncs, tota la història aquesta de la Paula amb un personatge que vaig intentar fer molt, molt diferent a mi, no? Però, bueno, és veritat que tothom té la tendència a pensar que quan narres en primera persona estàs explicant molt de tu, no? I si s'afegeix al fet que saben que has perdut una persona, evidentment, encara creix més la història aquesta, no? La primera persona la tenies clara quan vas començar la novel·la? Vaig començar amb tercera, de fet, perquè m'hi sentia molt còmoda, però portava dos o tres capítols i veia que necessitava que una història així... La intenció meva era precisament
que el lector pogués entendre molt bé quina és la sensació d'una pèrdua real, que xoca molt amb les narratives que hem anat sentint, no? de les pèrdues a la literatura o al cinema. Es tendeix a explicar la pèrdua d'una manera molt grandiloquent, no? I quan és gairebé una cosa que sí que és molt grossa el que ha passat, però la persona que es queda i que la viu ho sent d'una manera molt, molt física, no? Jo volia, sobretot, que el lector tingués aquesta mateixa sensació que la Paula, no? Que estigués a dins del seu cap, no? És el terreny literal per on passa tot és el cap de la Paula, no? Clar, la narradora, de fet, li parla al lector i explica la seva història, però també li parla al Mauro en moments concrets. No sé si la figura absent també pot ser un bon interlocutor. Sí, absolutament. Jo crec que ella fa un esforç al llarg de tota la novel·la per reconstruir la seva història, també com a parella. No? Donar-li un sentit, no? Donar-li un sentit, poder entendre el que ha passat, perquè no pot ni demanar explicacions del que ha fet el Mauro, no? Perquè no hi és. Perquè no hi és. Llavors ella ha d'anar estirant aquest fil i anar cap enrere fins a trobar en aquell punt on tot es va trencar una miqueta, no? Llavors aquests espais on parla directament amb el Mauro, que a mi em servien, entre d'altres coses, per deixar la primera persona i relaxar una mica, perquè a vegades la intensitat cansa, no? Llavors era... Potser són les parts més poètiques, entre cometes, no? Amb les que ella mira de recuperar la vida en comú que tenia amb el Mauro, la quotidianitat, no? I és una manera doncs, de no acabar de passar pàgina i a la vegada d'anar reconstruint el record. No? La literatura en general, al voltant del dol, diguem que tendeix a idealitzar la figura absent, però tu en el cas del Mauro, o la Paula en el cas del Mauro, també subratlla moltes imperfeccions, no? Que això també és com, no sé si és una clau de supervivència o... Home, jo crec que és el que et deia abans, no? Aquí sí que intentes ajuntar una miqueta el social amb allò més íntim, no? Jo me n'adono d'això, no? Que quan hi ha una pèrdua d'una persona es tendeix a parlar d'aquesta persona com si fos un déu gairebé, no? És la sensació aquella de quan vas a un enterrament i comencen a parlar de la persona que s'ha mort i dius, ostres, jo no el coneixia, no? Així, però és veritat que tendim a això, quedar-te només amb les coses bones i de cop a cop d'aquella persona s'eleva d'una manera, però jo crec que les persones estem fetes de moltes misèries també, que no són pas coses dolentes, no? Que són un conjunt de coses bones i dolentes. Llavors, la Paula fa aquest esforç per mantenir el Mauro, no retreure-li les coses negatives, perquè no és això el que fa, no? Jo crec que el que fa ella és el que et comentava abans, l'esforç de recordar molt la seva quotidianitat perquè no esborrar els contorns d'aquesta persona, no? Perquè mantenir-la no viva, evidentment, perquè ella és una persona absolutament racional i sap que això no pot ser, però sí el record que sigui el més semblant possible a la persona que ja no hi és. Hi ha també una sensació que aprendre a gestionar la mort i el dol, la protagonista també aprèn, bàsicament, a gestionar la vida i la llum. Sí, sí, és que jo sempre l'he volgut defensar com una novel·la, més que de mort i de pèrdua, una novel·la d'aprenentatge, no? Del dia després d'això, d'aixecar-te i seguir endavant, no? I de com, quan la teva realitat al voltant ha canviat absolutament, has de seguir, no? I adaptar-te a aquesta nova realitat, no? Clar, a més hi ha la natura, les plantes, els ocells, com una connexió innegable amb la terra, amb una cosa més essencial, no? A més, hi ha el punt aquest del cos, la pell, el plaer, també funcionen com a eina de curació, està allà de fons, no? La idea? Exacte, sí, clar. A mi m'interessava molt posar la Paula en un entorn de ciutat, de l'hospital, no? Precisament perquè trobo que on hi ha molt de soroll és quan un se sent encara més sol, no? I el contrast encara és més bèstia, però això que dius tu, no ho he fet expressament, però ara que ho dius és veritat, no? Que els seus pensaments se'n van sovint cap a la planta, cap als ocells, cap al cel, no? És que el clar salva, no? Busca aquests espais de refugi, no? Perquè la sensació que ella té és que ha quedat atrapada en un impàs de temps i de no lloc, no? De no sap on és, no? Tot ha canviat radicalment. Llavors jo crec que això, no? Que si fos una novel·la posada en un entorn rural, per exemple, o més a prop de la naturalesa, seria una història molt diferent, no? Però precisament tot el soroll de la ciutat la deixen amb ella encara amb més contrast, no? I la veus encara més vulnerable i més sola, no? Un tema d'aquesta complexitat, entenc que de cop i volta et demanava un format novel·la, és la teva primera novel·la. La Paula, en certa forma, exigia camp per córrer, ho vas veure clar? Sí, sí, sí. Em va costar molt trobar-la amb ella. Jo escric d'una manera molt desordenada i llavors s'anava avançant una mica a palpentes, no sabia massa bé. I llavors, quan vaig tenir el personatge, li vaig posar una professió davant, de cop i volta se'm va com il·luminar i me la vaig estimar molt. Va haver-hi un moment, i a més el recordo, que vaig dir, ja està, o sigui, ara la veig, m'he enamorat d'aquesta dona i no m'hi cap amb un conte, vull dir, necessito una novel·la, la necessito rodejar de personatges secundaris, necessito que els altres puguin estirar molt d'ella, perquè clar, el ser narrat en primera, tampoc que ella es podies posar a parlar d'ella mateixa, no? I a més és una persona molt introvertida i necessitava tots aquests personatges que van pivotant al seu voltant una mica per anar-la coneixent. I parles de la seva professió, que és neonatòloga, que és doctora, també, no perquè sí, aquesta relació amb la vida i la mort constant, no?
molt present. Clar, clar. Simbòlicament, la professió d'ella és molt important en el llibre, perquè és com un contrapunt, no? En el mateix espai on treballa i conviuen la mort i els naixements tot el dia, no? Llavors, això enriqueix moltíssim a la novel·la, no? Quarta edició ja d'aquest Aprendre a parlar amb les plantes, i nosaltres, abans de deixar marxar la seva autora, la Marta Orriols, hem de passar pel qüestionari àrtic. És un qüestionari molt fàcil, et llenço una sèrie de preguntes, tu em dius si àrtic, que és que sí, o si antàrtic, que és que no, d'acord? És més fàcil escriure un bon guió que una bona novel·la, àrtic o antàrtic? Antàrtic, per una persona que no escriu guions. Tu vas estudiar guió, però... Vaig estudiar guió, sí, no ho he portat gaire a la pràctica, que diguéssim. El que passa que, clar, són dos llenguatges narratius molt diferents, no? Perquè amb el guió només pots escriure allò que pot filmar una càmera, no? Amb el qual tots aquests pensaments que té la Paula al cap, per exemple, s'haurien de plasmar amb molts silencis, no? I això, escriure amb un guió... Tu ets més de teclejar, sí. Que, clar. Següent pregunta, Marta. En societat, ets molt de mantenir les distàncies, àrtic o antàrtic? Ai, que difícil. Ho deia pel teu primer títol anterior, l'anatomia de les distàncies. Jo soc una persona absolutament tímida, llavors no és que mantingui distàncies, és que em costa acostar-me. Et costa socialitzar sí, una mica. Ni àntic ni antàrtic. D'acord, de mig camí. Mig. Va, següent. La literatura, la música i el cinema t'han salvat la vida en més d'una ocasió. Àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, sí, són coses sense les quals jo no podria viure, i més ara. Quan? De veritat. En algun moment concret? Moments, jo crec que li passa absolutament a tothom ara, que vivim en un moment social asfixiant una mica, i que a vegades o t'agafes de la ficció i d'una bona pel·lícula o d'un bon llibre i t'hi amagues directament i penses que sort en tenim d'això, no?, per fugir una mica de la realitat a vegades. A mi sí, a mi em salva. Ho dic perquè a l'apartat d'agraïments no ha sobtat, des que hi havia noms i cognoms, els editors, tal, sí. Sílvia Querini, etc. Crec que fills, família, i al final de tot agraeixes això, com deies, la literatura, la música i el cinema. M'ha fet molta gràcia com a agraïment. La música, sobretot, perquè m'acompanya bàsicament tot el dia, o pràcticament, sí, i el cinema i la literatura, perquè, com et dic, no puc viure sense. Va, següent. Gràcies a aquesta teva primera novel·la, t'has convertit en una experta en ornitologia. Àrtic o antàrtic? Antàrtic. De fet, havia acabat la novel·la i l'havia entregada ja. Sí. I de cop i volta vaig pensar, a veure, Marta, ho has tret tot d'internet, això dels ocells. O sigui, fes alguna consulta. Llavors vaig fer una consulta al pare d'un amic meu i de seguida em va canviar l'espècie d'ocells que havia posat, perquè resulta que no podien anar en parella amb un bassal. No sé quina història em va explicar, pobre home, però sobre em vaig tenir. O sigui, que res, d'una ornitòloga, res. Si haguessis de canviar de feina, ara et faries doctora, com la doctora Zip, àrtic o antàrtic? Antàrtic, m'encantaria ser doctora. Em veig absolutament incapaç, però ja que estem imaginant, m'agradaria molt, sí. Bé, és cert que et van portar una mica per la planta de neonatologia. Sí, sí, vaig estar amb ella, sí, sí, perquè jo li havia enviat moltes preguntes per documentar-me bé, però clar, em va dir, mira, t'aconseguiré un pas i pots venir, i va ser meravellós, perquè clar, viure-ho sobre el terreny, poder olorar, sentir els sorolls, veure els nens, va ser el millor documental. Molt bé, doncs escolta'm, aquest Aprendre a parlar amb les plantes ha arribat, com dèiem, a la quarta edició, traduït ja a 7 idiomes, Premi Òmnium, i avui la seva autora ens ha acompanyat i hem fet una mica de teràpia també. Gràcies, Marta Orriols. Moltes gràcies. Un plaer.